Benvinguts al Freaky Online Càpsula 660. Ens anem a Panini, ens anem a Marvel i ens anem als nostres mutants preferits. La impossible patrulla X, la impossible patrulla X dins del Must Have, que feia jo que molt malament, però sort aquí de l'amic Jordi Pallarols que ens ha corregit i aquestes coses sempre van bé perquè vaig aprenent coses que el meu anglès és nefast. Doncs dins de la col·lecció Must Have, número 4, de l'Impossible impossible patrulla X. Seguim amb aquesta etapa de Claremont i de Alan Davis. En aquí hi ha canvi de dibuixant estrella i a la meitat tindrem nou dibuixant que serà ni més ni menys que Chris Bacalo. La meitat del còmic dibuixat per Davis, l'altra meitat dibuixat per Bacalo, amb un còmic bisagra en el mig que és, ens fa d'eix de, eix conductor. Què passa en aquí? En aquí, d'entrada, eh, Bruja Escarlata, la Lia Parda, Dinastia DM. Els primers episodis passen dins d'aquest món que crea la Bruja Escarlata, que és Dinastia DM, on els mutants governen i són feliços. Aquest món de bombolla fictícia ens trobarem amb el Capitán Britània i tota una colla que estan vivint aquí i descobriran que tot és un gran engany i que el món en on viuen és una gran mentida. A partir d'aquí tindrem aquesta història que ens, ens fa de bisagra amb el que ve després. Tornem a la realitat i ha passat una cosa terrible. Eh, terrible o no terrible? Sí, terrible. La gran majoria de mutants ha perdut els seus poders. S'han convertit en persones normals, en homo sapiens. Què ha passat? Ara queden molt pocs mutants. Què han de fer? Els governs, com sempre, volen fer-hi cullerada i ficar-se contra ells i ells s'arrepleguen com poden amb una història brutal que es diu 24, on Rachel Summers en 24 segons se li carregaran tota la família. Una història realment brillant, eh, escrita per Claremont i dibuixada per Bacal. Anem a mirar una mica els dibuixos. Com sempre, Davis a mi m'agrada molt, un dibuixant molt bo per fer superherois. Aquest, aquest, uh, top, que té aquest toc en el mateix temps que amable i aquest toc molt heroic també del que són els personatges. Aquí ja tenim una coberta de Bacalo, amb, també amb un dibuix molt personal i que a mi m'agrada molt, que és aquest dibuix que té ja més uh, America Manga, que em podríem dir en aquells moments, amb alguna vinyeta excessivament barroca, és molt barroc Bacalo, i en aquests moments és quan estava a, a tope, mireu quin doble pàgina, més barroca, i amb aquest episodi que us dic que és una meravella, que és aquest episodi que comença en aquí, que és la coberta, es diu 24 a l'episodi, i on anem puntant què passa amb aquests 24 segons i la família de Ratchet Summers atacada per una esquadra assassina de Shakers. Uh, salut i a llegir còmics.